Amigues i amics, avui vull parlar-vos d'una història d'èxit incontestable, d'un programa que encarna l'essència del projecte europeu i que apropa el que veritablement és la Unió Europea als joves. Aquesta setmana celebrem el 30è aniversari del programa Erasmus. En tots aquests anys, més de 9 milions de joves han viatjat per Europa i han compartit aquesta experiència irrepetible. Cada jove que hi ha participat ha pogut comprovar que cadascú prové d'un país diferent, però que al capdavall ens aplega la mateixa identitat europea. L'Erasmus és una oportunitat d'obrir la ment, de mirar més enllà de la nostra realitat més propera. És una ocasió de créixer com a persona, de conèixer gent nova, llocs nous, de compartir experiències, d'aprendre llengües i potenciar el coneixement, de fer voluntariat, de deixar-se portar per la curiositat de conèixer. I també és una oportunitat de donar-nos que compartim molt més del que ens pensem els europeus. Compartim els mateixos valors, ja sigui al nostre país o a 3.000 quilòmetres de casa nostra. Són els nostres valors amb arrels ben profundes, que van més enllà de les fronteres i de les llengües. L'Erasmus ens descobreix que l'ànima d'Europa habita en cada poble i ciutat i que junts construïm aquest projecte d'èxit comú per sobre dels egoismes dels estats. El programa Erasmus és la resposta a la llunyania amb què perceben els joves el que és el projecte europeu i el que representa pel present i pel futur comú. La generació que va començar amb aquest programa fa 30 anys s'ha anat adequant al procés de construcció europea, a l'euro, a la lliure circulació, però els joves que a partir d'ara gaudiran de l'Erasmus ja han viscut plenament en el projecte europeu, ja forma part de la seva identitat. És per això que tant la generació Erasmus com els joves d'avui hem de treballar conjuntament per construir una Europa més forta, més cohesionada i que doni resposta als reptes globals, una Unió Europea líder al món. I això només serà possible si els nostres joves coneixen i se senten partícips del projecte europeu. Allò que no es coneix no es pot estimar. Per això hem de seguir apostant pel programa Erasmus, per ampliar aquesta comunitat, perquè ells representen l'essència d'Europa pels joves. Moltes gràcies.